Trobar un lloc com aquest al centre del Poble Nou era gairebé impossible fins fa una setmana. Amb l'arribada de l'àrea verda, els veïns ho tenen molt més fàcil per trobar un lloc on deixar el cotxe sense haver de donar voltes pel barri. Abans era pràcticament impossible aparcar dos carrers més enllà i ara, doncs, si mires i t'hi fixes, doncs, hi ha forats a tots els carrers. Tot just fa una setmana que ha començat a funcionar l'àrea verda d'aparcament al Poble Nou i els resultats ja es fan palesos. El barri compta amb 4.500 places, més de 2.000 per a les motos i 500 de càrrega i descàrrega. Aquí davant mateix ara en tens un que això no hi és mai, i avui m'han vingut a descarregar gènere i em deien, ui, què passa? Dic, pues que mira, que ara sona verda, clar que es nota. Así tenemos al menos un sitio para aparcar, aunque ya pagamos nuestro impuesto, pero lo veo bien. Com a resident, bé. Bé, perquè és un barri que cada any té més cotxes i espero que amb això s'arregli una mica. L'Ajuntament continua amb la campanya informativa perquè encara hi ha veïns que no tenen clar com funciona l'àrea verda. Jo no tinc cap problema, però entenc que la gent que viu fora i porta tota la vida treballant aquí, doncs és un marró per a ells, perquè suposarà que busquin una plaça de pàrquing i la gent s'aprofitarà d'això, segurament, i això és una mica una cadena que no pararà. Els comerciants podran triar on volen tenir la seva targeta de resident, o al lloc on viuen, o al lloc on treballen. Qui no tindrà dret a la targeta seran els treballadors residents fora de Barcelona.